Bon dia, amics del Fòrum Trencat. Avui l'Ignasi ens ensenyarà a soldar diferents tipus de plàstic fent servir un llapis 3D i el pirogravador. Espero que us agradi. Aquí tenim un llapis de PLA que no és res més que una mena de soldador que va dotat d'un motoret on hi entrem fil de PLA de la impressora i llavors ens el fon de manera controlada. Porta uns comandaments per regular la temperatura, per regular la velocitat del pas i perquè et surti el material o per parar. Com has dit que se'n diu d'això? Un llapis de PLA. Vale. Per trobar-ho per internet s'hauria de buscar com a llapis o pluma de 3D. Vale. Ara s'està escalfant, hi ha la llum vermella, va pujant la temperatura, quan arribarà a 180 graus es posarà verd i llavors ja podem començar a actuar. Molt bé. Ara ja veieu, té la llum verda, està a 190 graus, ara apretem el botoquet i ja es comença a posar en marxa, diguéssim, per fer córrer el fil fins a la punta i quan sortirà a la punta ja la podrem aplicar. Mirarem d'omplir el trosset aquest d'aquí. Ja surt. Anem fent cordonets. I lògicament hauríem de buscar un fil que fos adient al seu color, però així ens veieu més a veure què és el que fem. Farem una altra capa. Anar creuant perquè així ens va lligant la fosa del que és el plàstic. I podem anar repujant tot el que vulguem. Farem una tercera capa, aquesta vegada aquí així. Una capa la creues amb l'altra. Exacte. Perquè així l'una va lligant els filaments de l'una a l'altra. Com que tot és plàstic fos, i hem repujat un bon tros. Ara amb el pirogravador ho tornaríem a arrodonir, a perfilar la peça i llavors acabar-la llimant i acabant donant la forma definitiva que li volguéssim donar. I aquesta és la manera, diguéssim, de tapar un forat. Podem tapar una finestra, podem tapar el que vulgueu. Així, d'aquesta manera, he fet superfícies molt grans. Al repujar la teulada d'aquest vagó, està tota ella repujada amb aquest sistema. Aquest vagó està repujat uns 4 mil·límetres, el que és la part central, a tot el llarg, i està fet així, d'aquesta manera. Aquí el que veiem són dues peces de plàstic de fundició, són dues peces de Playmobil, que intentarem soldar-les entre elles i a més afegir-li, diguéssim, PLA per tapar aquests forats. Llavors, la manera d'ajuntar les dues peces amb el pirogravador les ajuntem i queden soldades que quedi fixo. Però després ja hi podem afegir-hi el material que faci falta en PLA. Però com que són plàstics que són diferents, llavors ens hem d'assegurar que es barregin. Ara veieu com vaig afegint material que fa falta aquí. Jo podríem anar afegint el material fins a donar-li la forma que vulguem. Faci aquelles formes arrodonides que fan les campanes de seguretat, que llavors es pot repolir amb una llima, afegint-hi més material o d'això. Ara prepararem per tapar això. Per tapar això
el que són les puntes i barregem els dos materials. Aquest tros d'aquí i aquest tros d'aquí. Podem tapar-ho d'aquesta manera, així. I així aniríem posant el material fins a tenir-ho tot ple. El forat ja el tenim tapat i ara podríem omplir fins a arribar. Podem fer-ho de dues maneres. O bé amb el Dremel anar afegint material i anar-lo repujant, o bé d'aquesta manera, diguéssim, amb el pirogravador, o amb una tercera cosa que és un llapis de